Actualment a Terrassa ens abastim majoritàriament de fonts que no provenen de la ciutat de Terrassa, no? De fet, tres quartes parts de l'aigua que consumim a Terrassa prové del Llobregat, ja sigui de la cubeta d'Abrera, és a dir, dels aqüífers, o del riu Llobregat. Una desena part prové d'aigües Ter Llobregat, del sistema que connecta el Ter i el Llobregat. I només una desena part, o inclús menys, segons els anys, prové de recursos propis, com serien mines o pous profunds, com els pous de Can Parellada o els pous de Can Guitart. Però això no sempre ha estat així. De fet, fa relativament poc en la història de Terrassa que ens abastim de fonts externes en tan alta proporció. Tradicionalment, a Terrassa ens havíem abastit del que se'n diuen mines o popularment foradades. Què són les mines? Les mines són túnels subterranis d'aigua que condueixen les aigües del subsol al llarg de diferents recorreguts. Aquestes mines es van expandint, es construeix també, es crea també el que seria mina pública d'aigua a Terrassa, el 1842, però no es veuen suficients com per abastir el que era la nova ciutat industrial i més gran, que era Terrassa. Va estallar la Guerra Civil, es va parar tot, però llavors l'any 1940, quan els industrials van tornar a recuperar les seves empreses, el primer que es va fer és tots els industrials que formen part de l'Institut Industrial, l'Institut Industrial és com el gremi de tots els industrials, es van reunir i van parlar de que el primer que tenien que treballar per la ciutat era l'aigua. Com que van veure que en el subsol no hi havia aigua, van dir hem de portar l'aigua del riu Llobregat a Terrassa. I aquí va començar la segona part de la mina pública d'aigües de Terrassa, que llavors es va convertir en una societat anònima. Per què? Perquè més de 1.000 persones hi van posar diners per portar les aigües del riu Llobregat a la ciutat de Terrassa. A Espanya sorgeix aquest moviment el 2011 dels indignats i a Terrassa també té les seves repercussions, també té el seu moviment, també té la seva ocupació de la plaça de l'Ajuntament i també té com a resultat el naixement tant d'organitzacions polítiques com d'organitzacions ciutadanes, no?, que posen sobre la taula, pues, no ens representen, no? I no som el negoci, no?, per de banquers i empresaris. Tot això fa néixer una organització que es preocupa, que es vol preocupar de la situació que hi ha a la ciutat i a partir d'aquí és quan neix un moviment que agafarà amb motiu, no?, de la finalització de la concessió a l'estudi, no?, de quin seria la millor manera de gestionar l'aigua a la ciutat, no? Una vegada vist i rebuda la informació de que el contracte finalitzava el 2016, es va considerar que calia fer una reivindicació de demanar la reversió del servei de l'aigua com a un bé bàsic, necessari, i que fos gestionat de manera directa per l'Ajuntament de Terrassa. Això va comportar, doncs, des del 2013, que vam engegar aquesta plataforma ciutadana de reivindicació de la reversió del servei com a aigua, com a gestió directa, va significar que vam estar des del finals del 2013 fins al 2015 doncs, fent campanya a Coca la ciutat. En aquest període es va solapar, va entrar en l'accionariat de Mina Agbar, que fins aleshores, això és important, perquè Mina és una empresa local, de la direcció de gent de Coca la Vida de Terrassa. Això també feia que hi havia uns vincles bastant travats aquesta direcció amb diferents industrials i persones d'un cert renom del sector de la cultura, del sector de l'esport, feia molta sponsorització i crec que això li donava un arrelament a la ciutat molt important a Mina. Vull dir que Mina no és una empresa impopular a la ciutat de Terrassa. Al moment d'entrar Agbar, una mica aquesta cultura va començar a canviar. I era una cultura més agressiva, no? I és la que va engegar, creiem, que Mina per si sol potser no hagués engegat aquesta actitud tan agressiva en contra. La gestió de l'aigua a Terrassa s'organitza doncs, bàsicament a partir de la nova empresa pública que tenim, que ara ja fa 3 anys, d'aigua. I bé, depèn orgànicament del Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament de Terrassa i la idea és bé, doncs, avançar cap a unes polítiques públiques que incorpori també la veu de la ciutadania, que és la que representa que s'incorpora a través de l'Observatori de l'Aigua de Terrassa. I l'Observatori de l'Aigua de Terrassa s'organitza doncs, a partir de, diríem, l'òrgan
Sobirà, que és el plenari, on hi ha una representació àmplia de tot l'aspecte, diríem, social i econòmic de la ciutat, on hi participen des de ciutadania organitzada entorn a entitats com pot ser Dones d'Aigua, com pot ser Aigua és Vida, Tala de l'Aigua, etc. A escoles també hi ha la participació d'escoles, representació d'algunes escoles de la ciutat, partits polítics, sindicats, i llavors per el que seria la presidència, la subpresidència, que són persones ciutadanes, com qualsevol de nosaltres. Tenim un grup d'indicadors i control social. Tenim un grup de dret humà a l'aigua i justícia social. Tenim un grup de qualitat i sabor de l'aigua. Tenim un grup de dones d'aigua. Tenim un grup de la Caula d'Educació, que també està fent coses, això que explicava, no? D'anar a les escoles i divulgar els nous valors, la nova cultura de l'aigua. Un dels principis de l'OAT és precisament doncs, que l'aigua és un dret humà i universal i que, per tant, s'ha de garantir el seu accés a totes les persones al marge de la seva situació econòmica i social. No? Precisament ara acabem de tancar un protocol amb l'Ajuntament. Hem treballat a tres bandes, però fonamentalment amb els serveis de medi ambient, OFIMAP i serveis socials i amb el dret humà a l'aigua, que ha de ser, és un protocol, una instrucció que ha de garantir a través de la instal·lació de comptadors d'emergència social que les diferents famílies que es poden trobar en una situació de risc d'exclusió residencial i que estan vivint en un habitatge del qual no tenen titularitat, perquè les raons que tots coneixem, la crisi econòmica ha abocat a moltes persones a l'ocupació i a la vegada també haver d'accedir a l'aigua de forma irregular, doncs aquesta instrucció el que fa és regular això i facilitar precisament doncs, poder treballar aquest tema. No? Bé, un altre dels factors importants de treballar en el grup del dret a l'aigua és la facilitar i unificar els criteris d'accés a la tarifa social i al cànon social, poder-ho fer en un sol tràmit, i amb la idea de que hem de superar laberints burocràtics, facilitar al màxim les tramitacions i fer que siguin precisament accessibles a la ciutadania i no posar-los dificultats. Doncs està molt bé perquè miren la part, sobretot, del dret humà a l'aigua. I això ajuda molt, perquè una cosa és la llei, la normativa, i l'altra cosa és de dir, bueno, els drets humans. Nosaltres el que defensem aquí a Terrassa, que també treballem conjuntament, la síndica i diferents entitats i l'OAC, és, diguéssim, tenir en compte que estan molt bé les normatives, però mai poden anar en contra de drets humans. I entre ells és el dret a l'aigua. I amb això, realment, bueno, s'està treballant molt, molt bé. L'Observatori té una tasca essencial, no? És el de coproduir política pública, és d'integrar la participació ciutadana dins dels processos de cogovern, no? I és el de simplificar, encara que no que es vegi com una qüestió que complica la cosa, no? És simplificar, aportar el coneixement col·lectiu al creixement, no? I a les necessitats de manteniment i de desenvolupament d'aquests béns. I podríem, sí, també parlar del control i parlar de l'eficàcia, però realment quan hi ha una participació clara, oberta i assumida per totes les parts, en aquest sentit parlem d'aigua com a gestor, però també parlem de l'apartat polític de l'administració, no? I creiem que és aquesta la fusió de les tres parts en un espai de coproducció la que pot donar el millor resultat a la gestió del bé comú aigua. I en aquest sentit, l'Observatori és aquesta part i és aquesta aposta, no? Tant de la part política com de la part ciutadana per trencar i superar uns conceptes de participació que s'han quedat estrets, no? Davant de la crisi ecosistèmica que tenim per davant. L'aigua no pot estar en mans d'empreses privades, perquè per la pròpia naturalesa de l'activitat privada, és el guany, el benefici. Si no, no té cap sentit l'empresa privada, no? Amb el model que tenim. Crec que els serveis públics així haurien de ser com aquest, el dret a l'aigua, el dret a tenir un accés, un habitatge i tot. O sigui, tots aquests drets que s'estan vulnerant últimament perquè han sigut considerats com més aviat com a béns materials i de tenir poder adquisitiu, és una gran equivocació. Per tant, jo crec que l'administració pública s'ha de fer càrrec dels mínims que ha d'haver en una ciutat per sobreviure correctament. L'aigua cada vegada serà un recurs més escàs.
L'aigua cada vegada és més ambicionada com un negoci, l'hem de treure del nínxol del mercat i hem de posar-la a tot aquest valor que té l'aigua. Veure que l'aigua cada vegada serà un recurs més escàs i que si no està enfocat des d'aquesta necessitat de les cures, de posar l'aigua com un element determinant per les cures, bueno, ens podem trobar amb preus desorbitants, amb que hi hagi més desigualtat. L'aigua és un determinant també de les desigualtats socials i, per tant, penso que és molt important que la mantinguem dins de la gestió pública. Bueno, jo crec que som una ciutat que tenim un patrimoni hídric important i tenim una memòria de l'aigua que també ens pot ajudar a pensar en els reptes que ens venen al futur, no? Som una ciutat, això, sense rius, sense cursos permanents d'aigua, sense uns aqüífers tampoc que siguin molt potents i, per tant, ha hagut de pensar al llarg de la història moltes estratègies per viure en un context d'escassetat d'aigua, no? Après a viure en un context d'escassetat d'aigua. Llavors, primera cosa, podem extreure lliçons per un context actual d'emergència climàtica i, segona cosa, l'aigua fins ara, o la història de l'aigua fins ara, s'ha llegit molt des de la mirada de l'empresa, des de la mirada, no?, de què ha passat des del segle XIX, no? I crec que és bo també entendre, no?, donar-li una altra mirada, com per exemple els usos que es feien per les hortes, els usos que es feien per les dones, els usos que es feien més enllà de la visió més empresarial de l'aigua, no?